Omar, Ingrid, seguiu com fins ara donant-vos la llum i l'aigua que cada un necessita. I el més important, no us esteu de fer-li saber a l'altre el que necessiteu. Sols així, un i un sumareu més de dos. I aquest camí anomenat vida sempre serà més fàcil. Agafeu-vos ben fort i teniu present que mai caminareu sols. Parella, moltes gràcies per fer-nos partícips del vostre dia. Us desitgem el millor.